Quan tu vulguis, Àlex. Pots començar demanant disculpes. Estic de corresponsal a Madrid i m'he oblidat el micro. Cago en l'hòstia. Quina ràbia. Saps què? Fa molta ràbia perquè és d'aquelles coses que sempre és la primera que fico a la maleta, perquè sempre coincideix que és un dijous quan estic a Madrid. En realitat vaig diversos dies, vull dir, estic aquí des del dimarts i torno demà divendres. Però no sé per què aquesta vegada no l'he ficat, tio. Em fa moltíssima ràbia. Vaig pensar, hòstia, no t'enduràs equipament per podcast, perquè generalment m'enduia també una webcam per gravar també coses del podcast de Mars Base, i des que vaig descobrir-lo de gravar amb la càmera del mòbil vaig dir, hòstia, que bé, ja no m'he d'endur la webcam, sí, però el micro sí, capullo. I aquí estic, sense micro, a la capital del regne. O sigui, avui sonaràs una mica menys radiofònic, no? Sí, però bueno, potser deixarem que Eufònic faci meravelles, faci la seva màgia. La màgia d'intel·ligència artificial, Marc. Intentarem. Però no fa meravelles tampoc, no ens enganyem. Bueno, sí, al final qui li dona el botó sóc jo, però a veure. Et porto alguna cosa avui. Dispara. És que ho vaig trobar ahir i em va fer tanta gràcia que vaig pensar, és que no pots perdre't l'oportunitat d'explicar-li i portar-lo al podcast amb l'Àlex. De què vam parlar la setmana passada? No me'n recordo. Déu meu. Tu no me'n recordo que vaig dir ahir, que collons m'hem recordar que vam fer la setmana passada. No? Jo què sé, la meva vida està plena d'esdeveniments, Marc. Soc una persona rica en experiències. És el contrari que jo, clar, és que la meva vida gira al voltant d'això, llavors, clar, ho tinc molt fresc. Vinc amorrat al micro. Sí, clar, és que tu només em veus una hora a la setmana, però la resta d'hores les passo aquí amb el micro davant esperant que sigui aquesta hora. I tu et veus tota la setmana, tu mateix. Vull dir que... Exacte. Fixa't si són diferents les nostres vides. Bueno, de què vam parlar la setmana passada? Que no me'n recordo, tio. Tio, el calendari de Notion, però en quin món vius? Hòstia, és veritat. Vale, doncs ahir per la tarda, d'una forma absolutament atzarosa, vaig trobar una aplicació que, a part de també ser un calendari, comparteix amb Notion una altra cosa, i és que el seu domini és el de Somàlia, cosa que em sembla divertit. No conec moltes més webs que tinguin domini de Somàlia, a part de Notion. És curiosa la història, Perquè tu saps per què Notion té domini de Somàlia o no? No, però sé de quin producte estàs parlant i jo també el portava per avui. No m'ho puc creure. Ho vas trobar ahir? No, ara t'explicaré. No m'ho crec que sigui el mateix. Però digues, per què Notion té el domini de Somàlia? Perquè m'interessa bastant. Vale? Jo tampoc ho sabia, però... O sigui, aquesta pregunta que ens acabem de fer, per què Notion té el domini de Somàlia, és com aquestes mítiques preguntes que no els importa a ningú, però que no paren de rondar pel meu cap. Llavors, la resposta en aquestes preguntes existeix en un mateix lloc. Es diu Reddit. Allà hi ha gent de la mateixa naturalesa que no paren de preguntar-ho. I, evidentment, hi ha una pregunta de fa 4 anys a Reddit que diu per què Notion té el .so? Llavors, aquí ve la part més divertida encara. Apareix David Apple, que va ser la persona que em va fer l'entrevista de Customer Success a Notion, que vaig mencionar la setmana passada, i diu, és .so de Somàlia, perquè el .com estava agafat, era molt car, i no ens el podien permetre. I Notion tenia molts dominis ja agafats. I diu, ok. Llavors, hi ha com un update d'ell al cap d'un any i poc. Diu, ei, ja he comprat el .com i ara el .com redirigeix al .so. I no van posar mai el .com a primari i cada 6 mesos hi ha un tio a la conversa que li diu per quan arreglareu això? I hi ha o sigui, el thread aquest té com 4 o 5 anys i cada 4 mesos hi ha un paio que comença a escriure algun update d'això? Llavors això em dona com aquesta tranquil·litat de saber que hi ha gent que està molt pitjor que jo i que no només es pregunta aquestes coses, sinó que a l'hora de sopar se sent inquiet i ho ha d'escriure. Llavors jo, com que encara no he passat aquest nivell, això em va fer sentir una mica millor. Però aquest no és el motiu pel qual et portava aquesta aplicació, que sembla que tu també me la portaves. I em sembla curiosíssim, perquè és algo super nicho. És Amy, no? Totalment sí. Tu de què la coneixes? O sigui, per què l'has trobat? Vols que et digui que la vaig trobar ahir des de Reddit? I no em preguntis molt bé com? Perquè no sé què em va portar cap allà. Vaig flipar, Àlex? Per diversos motius. I qui no l'hagi vist, l'animem a redirigir-lo cap allà, amy.so, evidentment Somàlia, perquè
Et volia comentar algunes coses a nivell de producte. A part de que, sisplau, comencem per les coses importants primer. El vídeo del principi no pot ser més bullshit. Té tots els tòpics del vídeo de Silicon Valley, o sigui, un MacBook Pro, una taula de fusta, una casa de bandera, un infinite pool, una classe de ioga, un CEO visionari, té tot, Té tots els ingredients, marca tots els xecs. I també surt com aquella noia que fa aquella classe de ioga i que està allà amb l'ordinador treballant com de freelance en una casa d'aquestes així amb infinity pool i dius, a veure, si tens tanta pasta, no tens una reunió de màrqueting a les 12 al migdia. Aquest no és el teu producte. No? No, però no és que tinguis molta pasta i fas això, sinó que si has d'aparentar molt, aleshores sí, perquè aquesta gent en realitat està treballant des d'un Soho House. Algun dia podríem parlar del Soho House. Podríem. Llavors explica'm, per què me l'has portat aquest Amy? Què et va semblar interessant d'Amy? Perquè jo conec el founder. El founder va ser la persona que va portar Uber a Barcelona, el Dennis Müller, que és un xavalet super jove, ja me'n recordo quan va venir. No sé si estava com de country manager, què collons feia? No, perdona, hòstia, he dit Uber. Era N26, va ser la persona que va portar N26 a Barcelona. I és un xaval que va estar treballant també a Creandum, val? Aquest fons de Venture Capital que és famós perquè crec que van ser un dels grans inversors de Spotify, també han invertit en Factorial. I, hòstia, jo vaig veure que aquest xaval era bastant motivat, que duraria molt poc, en 26. I la veritat és que sempre estava amb el tema de la productivitat, va intentar llançar un parell de productes, o sigui, vam quedar bastant quan estava per Barcelona, perquè a més és alemany, i bueno, doncs a mi m'anava bé per quedar i practicar alemany. I la cosa és que tenia un producte anterior a això, que ara no me'n recordaré del nom, però era com, bueno, saps el típic de sin más, val? O sigui, cap tipus de producte que et canviés la vida, i me'n recordo que va ser algo com ha fet com molts pivotatges, perquè s'hi va ficar amb això a principis del 2020, val? Jo diria que abans. Si Amy posa que va començar el febrer del 2020, i jo el vaig conèixer bastant abans a Barcelona i ja estava ficat amb el producte, o sigui, però igual aquest devia ser l'últim pivotatge. O sigui que és una història de molts anys de pivotatges, molts anys de segurament de tenir molta pasta perquè t'ha anat molt bé, perquè igual havia treballat a Creandum, li havien donat pasta per operar, o bé la pasta que havia fet amb N26, sent algun empleat d'aquests amb antiguitat i tal, perquè si no no s'explica. Però és això, o sigui, és un producte de resiliència, d'haver fet molts i molts pivotatges, d'haver fet molts intents, molts noms, molts canvis de logo, d'orientació, perquè al principi, si no recordo malament, era una app molt similar a Everyday, val? La app de productivitat aquesta que marques doncs, les coses que fas cada dia, i era del tema hàbits, val? Perquè també, si no vaig errat, va ser també dels que em va recomanar molt el llibre, doncs, Atomic Habits, tots aquests llibres de productivitat, bueno, ja saps, d'aquesta classe de persones. I ja està, vaig provar els productes i no em van acabar de convèncer. O sigui, li havia perdut una miqueta la pista, però de tant en quant em va sortint per LinkedIn. Vale? I res, s'ha convertit en una mena de maker d'aquests que té un avatar fake, que no fa servir el títol de CEO, sinó que la seva línia és I have fun with products, o alguna cosa així, saps? Vull dir, són coses d'aquestes que fa la gent ja que ja viu una altra dimensió, que s'ha passat al joc del business i no li cal dir que està de CEO en una startup en modo stealth i ha posat tot el seu passat a LinkedIn. De fet, el va treure i només té lo d'Amy. No pot saber res del seu passat. Potser vas fer alguna cosa bruta, no ho sabem. Aquesta relació està començant a funcionar, tu, perquè, com tu dius, jo estic aquí a casa esperant amb el micro a 2 dits a la boca i tu surts i coneixes a gent, macho. Llavors està bé, perquè al final, on acabem? Al mateix lloc. I abans d'entrar en el producte, que evidentment no me l'he baixat, estava esperant que tu em diguessis fes-ho. És molt curiós que els dos volguéssim parlar d'això i no ens haguéssim ni tan sols dit res. Jo de poc l'he volgut provar, El consens una miqueta... També he vist que l'han posat al xat de la feina. Me l'he mirat i he dit, joder, tio, m'acabo de passar totes les coses a Todoist fa un parell de setmanes. Estic força content, he de dir. Però ara no estic per la labor de migrar totes les coses. I també et dic que m'ha donat una miqueta la sensació de Notion fa molts anys, val? I com que tu ets un mega expert de Notion, vull que em donis la teva perspectiva de dir sí o no. És a dir, té pinta que... O sigui, ara explicarem què fa, perquè de tot això encara no ho hem dit, però sembla que és un software que integra les tasques, el calendari i l'email, tot en un, però no
gestionant-lo com de la manera tradicional, sinó que tu pots agafar les tasques, els emails, ficar-los al calendari, agafar les coses del calendari, arrastrar-les i convertir-se en una tasca. Vull dir que són conceptes, no? Són un concepte que tu decideixes quina forma li dones, val? I en realitat és això. Vull dir, tu una cosa a un calendari generalment pot ser una reunió que t'ha arribat per email, pot ser una tasca que t'has bloquejat, t'has fet el concepte aquest de time blocking. No ho sé, jo ho he vist i m'ha donat la sensació de dir val, és producte que intentarà fer moltes coses, que intentarà substituir email, tasques i calendari, però no funcionarà igual de bé que totes aquestes coses per separat. És a dir, pel públic generalista, bé, però, de nou, no tens la profunditat històrica d'haver estat treballant en aquesta solució tant de temps i tenir usuaris durant tant de temps com per saber tots els casos d'ús que necessita un calendari, que necessites el cas del calendari, o sigui, esdeveniments recurrents, invitacions, ficar videoconferència, potser adjuntar arxius, notes, bloquejar coses d'un calendari a un altre. I per la part del to-do i per la part de l'email, doncs ja saps la infinitud de casos que hi ha. Per tant, segurament bé per gent que no sigui power user de cap d'aquestes tres coses i que doni classes de ioga en un Soho House al costat d'una Infinity Pool vàlid, per exemple. Quasi un quart d'hora dins de la conversa, si vols, obrim la nostra petita secció. Hauríem de tenir com una mica de música de fons de l'anàlisi del producte. A veure si ens agrada o no ens agrada. No hem fet mai seccions per això, no hem fet mai seccions. I mira que tenim denúncia ciutadana, saps? Que ja és una secció habitual. També tenim el dispara al corporate, que aquesta generalment la bandero jo. Però, bueno, digues, anàlisi de producte, perquè a mi m'interessa bastant, perquè dic, hòstia, tu que t'agraden tant aquestes coses de productes macos i de productivitat i bé, podria ser una amenaça a Notion, que no, ja t'ho dic jo, que no ho crec, tot i que li desitjo el millor del món al Denis, però és una persona molt maca, però no ho sé, no m'acaba de convèncer. Abans que res, anem a córrer com un tupido velo en el vídeo i anem a fer que aquell vídeo no està en aquella pàgina. Llavors, ja comencem des del segon fold. És que el vídeo, Àlex, o sigui, jo entenc que tens bons amics, però a veure, la persona que surt en el vídeo no sé si és ell o no és ell, entenc que sí, però digue-li, xato, que aquell mocadoret que se m'ha posat per sortir allà... És que no he vist el vídeo. Ara el miraré. Has de mirar el vídeo. En fi, és igual. Dit això, abans d'entrar al producte, la pàgina web és de les millors experiències web estàtiques, és a dir, la pàgina, que he vist en molt de temps. Em sembla una autèntica obra d'art. L'escroll dinàmic que té i com et genera aquella barra a baix imitant el dock del Finder que quan cliques s'obre com un abanico és impressionant. En mobile no l'he vist, Convido a tothom a que, de veritat, entri a la pàgina perquè és de les millors experiències que he vist mai. Com pots, per exemple, interactuar amb el background, clicar sobre els elements que són com el seu logo i allò doncs, es va movent, que són coses estúpides, no aporten zero valor. Però dius, uau, com algú hi ha pensat en això, no? Són aquelles coses com que enriqueixen una mica la teva vida i te'n fan anar a dormir una mica més feliç. Sense més. La part del changelog, on t'explica tot el que han fet el 2023, és una autèntica delícia. Per tant, props pel teu amic, perquè... Com es diu el teu amic? Denis. Props pel Denis perquè la web és impressionant. Ara entrem al producte. La idea, darrere d'això, és interessant. És aquest concepte de que, com tu deies, Àlex, el mail, el calendari i les tasques pertanyen a una mateixa categoria en la vida d'una persona. I això, no per donar-me crèdit a mi mateix, però toca tangencialment aquella idea que et deia que jo no faig servir gestor de tasques, sinó com ho pots tot al calendari. Perquè al final del dia, vulguis que no, els teus mails, les teves tasques, o digue-li el que vulguis, acaben consumint temps. I el temps és l'única cosa d'aquestes tres que és finita. Per tant, és la que posa el limitador. On vaig amb això? A tu et poden arribar 3 milions de correus i pots posar en el teu gestor de tasques 70.000 tasques, però el teu dia, malauradament, seguirà tenint 24 hores. Tu pots fer créixer de manera simètrica aquelles dues, però no pots fer créixer de manera asimètrica el temps perquè és el que és i no n'hi ha més. Llavors, és el que deien d'un assistent de realitat, no? Que això t'ancla una mica al terra i et diu, mira, tio, o sigui, tens això en aquests inbox, però al final aquest concepte d'arrastrar-ho i dir, mira, doncs això ho gestionaré en aquest dia i en aquest moment. I li posa com aquesta capa temporal a la teva productivitat. Cosa que a mi això em sembla interessant. També et diré que per la mateixa raó, igual el tio s'ha passat de frenada amb la productivitat,
no sé si t'has fixat, però ho porta una mica més enllà i ho integra data de fitness, que dius, a veure, no cal que el meu calendari sàpiga lo ràpid o lent que va el meu cor. A veure, que igual hi ha alguna cosa allà, però no ho veig per enlloc. Crec que se li ha anat de les mans les integracions i és el que tu dius. Des d'un punt de vista més de producte té sentit, perquè cognitivament aquestes tres coses s'han de relacionar, però igual se li ha anat una mica de les mans fins a on ha volgut portar aquesta metàfora. Val, dos coses. Una és, m'agrada el concepte aquest de dir les tasques, com dèiem abans, no? En realitat es poden medir en unitats de temps i, per tant, pots reduir-ho tot a un sol concepte que és com el teu espai, el teu ample de banda mental i dóna-li la forma que tu vulguis, pot ser un email, pot ser un calendari, això m'agrada. Però, d'altra banda, crec que a tu aquesta metodologia et pot funcionar perquè, bàsicament, tu interactues amb poca gent. A veure, interactues amb poca gent. Depens de poca gent, reporta poca gent, perquè tu generalment treballes en early stages de les empreses, no? I aleshores què passa? Doncs l'equip amb el que col·labores és molt limitat i no fas feina, diguem, de portes en fora, per tant no tens comunicació, corregeix-me, amb totes les coses amb les que m'equivoqui, però ni amb clients, ni amb partners, ni amb gent que no està estrictament dintre l'empresa, que per tant has de comunicar per email. No ho sé, ho trobo molt més com per gent que treballi estrictament o en producte o de cara dins de l'empresa, no? Però si per persones molt més públiques, molt més... Tampoc voldria fer servir la paraula sociables, però que la seva feina requereix un component d'externalitat, és a dir, en esdeveniments, donar xerrades en podcast i fer coses que no són tan tasques que depenen 100% de tu, no l'acabo de veure. Val? O sigui, el veig molt més producte per treballar amb tu mateix i jo sóc amo i senyor de la meva vida. Per tant, doncs, segurament doncs això, no? Ja anava molt ben apuntat a d'instructors de ioga i segurament doncs, tots aquests indie makers que al principi doncs, van a la seva bola, bàsicament. No ho sé, aquesta és la part que m'encaixa del producte. D'altra banda, el de les integracions també és interessant perquè, hòstia, sí, la pàgina web és per flipar, Vull dir, és allò que dius, joder, nosaltres hem llançat la nostra pàgina web fa unes setmanes i no és ni de lluny tan guapa, ja t'ho dic. Però, d'altra banda, hòstia, el col·lega t'ha trigat 4 anys a treure una pàgina web i un producte. Aleshores, no sé si no serà el típic producte over-engineered, no? O sigui, com massa repensat, refregit, sobrecarregat, intentant solucionar coses que ningú necessita i clarament no ha llançat un producte mínim viable, sinó que ha llançat una cosa que és el producte... Em sona, No he tornat a parlar amb ell des del 2020, però no ho sé, tio. M'hauria de mirar molt més el producte i la meva primera impressió va ser, hòstia, s'haurà estat 4 anys fent el producte perfecte que ell volia i a veure si ja no li comprarà a ningú, perquè clarament només el necessita ell d'aquesta manera. Segur que hi ha gent a qui li pot encaixar, però dubto que tingui el tamany d'una adopció en massa, val? Una potencialitat de mercat aquesta com per dir, sí, és el producte que tindrà adopció en massa perquè li veig força obstacles. Tant de bo estigui equivocat. Però, bueno, d'altra banda, també estem una miqueta sobresaturats de productes com Chrome, Notion, Obsidian, Linear, Craft, etc. Sempre hi ha espai per un mes, perquè si no Linear doncs, no ho estaria patant de la manera exagerada que ho està fent. I, de fet, ahir se'ls va caure la web i gairebé no van poder treballar perquè la web es va caure la plataforma. Durant diverses hores, pel seu 5è aniversari, doncs no van tenir servei, saps? Sempre hi ha espai per un mes, però, com t'ho diria, potser el veig un producte massa treballat, poc invertible i... no ho sé, tio. No, jo no me l'acabo de creure. De fet, agafaré una adopció tardia, si es pot, val? No crec que me'l fiqui ara, també perquè tinc encara les cicatrius emocionals d'haver hagut de fer una migració de gestor de tasques, de Things a Todoist. M'han portat molta feina, de fet encara no he migrat 100% les tasques i no sé si estic preparat per canviar de paradigma i sobretot, no vull deixar de fer servir Superhuman. Vull dir, Notion Calendar, mira, podria deixar-lo de fer servir. Té una cosa que fa bé, que sempre ho dic, que és bloquejar-te coses d'un calendari a l'altre, que és el que no fa Google Calendar. Però Superhuman, tio, no el podria treure. Todoist el podria treure, suposo que encara no entra tant
en la dinàmica de fer les coses bé que em sigui una cosa absolutament imprescindible, val? No sé. És un producte pels freelancers de Bali. Si tu ja, que ets una persona molt plàstica en aquest sentit, que té ganes de dubtar aquestes coses noves, ho estàs dubtant, et fa pensar que el recorregut que això pot tenir dintre d'una corporate és el mateix futur que li auguro a una tonyina al mig del desert. O sigui, és res. Les comparacions del Marc. Bueno, no sé, és el primer que s'ha passat pel cap. Pues, saps de què coixeja aquest producte? Exactament el que tu has dit, de ser el que volia construir aquest home, sense pensar en, escolta, quin és el recorregut o el cas de negoci o el cas d'ús que realment pot tenir això per fer algú extremadament monetitzable o algú que pugui créixer dintre d'una gran corporació. És a dir, de la mateixa manera que sí que veus l'estratègia de creixement de Slack o de Notion dintre d'una companyia té molt sentit, no? Vull dir, aquest bottom-up en el que diferents equips ho comencen a fer servir i llavors quan dos d'aquests es solapen, llavors ja parlen amb el tio que va dalt i li diu «Ei, mira, aquests dos l'estan fent servir» i a partir d'aquí es va consolidant tot i és com aquesta estratègia més pirata. Això no veig com creix de manera orgànica dins d'una companyia. És exactament el que tu dius, és un producte per tu. Però clar, quan estàs construint un B2C sobre algú tan nicho... No li veig cap tipus de viralitat, però també l'hauríem de provar, eh? Estem fent una miqueta de criticar les obres des de la barrera o de mirar els toros també des de l'ombra. Però així com, per exemple, doncs, Linear o Craft té aquest component de «Ei, jo estic fent servir això, si treballem junts l'has de fer servir també», val? Vols veure la meva documentació? Doncs, hòstia, doncs entra Craft. O té un cert component de viralitat perquè si bé, o sigui, pots enviar documentació a gent però han d'entrar al teu portal per veure-la o inclús si ho exportes com a PDF, doncs Made with Love with Craft, saps? Les signatures i tot això. Aquest és un producte cap a tu mateix, no? No té el component de col·laboració de fica gent, només per fer-lo servir i que treballin en el teu producte han de fer servir aquesta eina, no força a la gent a fer servir aquesta eina, perquè en realitat és el teu calendari, el teu mail, les teves tasques, no? Quan treguin segurament, i segur que ho trobaran, una part d'equips, doncs aquí segur que té una part més de creixement. No obstant, tampoc jutjaria els productes per la seva adopció en corporate. No crec que Notion hagi crescut i arribat on és per haver entrat per corporate. És aviat al contrari, que va entrar perquè segurament les opcions o el recorregut que tenien les eines de documentació eren massa corporate i les startups necessitaven una cosa més flexible. No voler fer servir Confluence, val? No voler fer servir altres eines de documentació, les wikis, que sempre en parlem, les malogrades wikis. Notion va donar aquest toc de ei, és una eina que no és corporate, que no fa tuf de gran corporació, et permet fer coses en startups sense gaire instal·lació, sense cost de canvi, és molt flexible, et permet fer un all-in-one, et permet ser completament caòtic i anàrquic com a les primeres fases de les empreses que estan començant a néixer i no et requereix permisos, rols, visibilitat, saps, tota aquesta porqueria administrativa que et requerien les altres eines més corporatives. I aquesta és 100%, jo crec que per això, vull dir que ho miraria des de l'òptica de és que, bueno, si li serveix a les startups, jo crec que aquest està un pas enrere. O sigui, de moment és una eina a títol personal i crec que és 100% B2C, segurament se n'adonaran, com a totes les startups els passa, que el B2B és on està la pasta, on està el creixement, on està l'adopció de les coses i de moment començaran així i apa, saps? I fins que puguin tirar i fins que se'ls acabi la pasta, aleshores diran, hòstia, hem trobat el nínxol en el B2B, hem trobat aquesta escletxa després de 4 anys més de pivotatge. Crec que és el que passarà. Vinga, va, què més tenim a la bossa de correu? Doncs jo havia portat també la caiguda de Linear d'ahir, que va ser com bastant desastrosa. O sigui, un producte que ha tingut una adopció... O sigui, nosaltres vam ser bastant early adopters de Linear, ja fa més d'un any i mig, que vam deixar de fer servir Basecamp, vam deixar de fer servir els projectes de GitHub per passar-ho tot a Linear. La veritat és que l'experiència és meravellosa. O sigui, és d'aquests productes que dius només està anant cap a millor, no ha donat cap pas en fals i sembla que està fent, o sigui, fa que l'experiència de treballar en projectes de software sigui molt i molt... O sigui, et dona cert plaer, val? M'explico.
nosaltres sempre havíem fet servir Basecamp per la part de gestió d'equips i de comunicació i tot això, però fèiem servir per principis, no perquè fos un bon producte. Linear, tot i que no es dedica a la part de comunicació, val? I no és potser la part que pitjor té resolta, pots fer-ho, la veritat, pots fer-ho i ho gestiona força bé. Però tota la part de la integració amb GitHub, tota la part de l'automatització de tasques, els templates, el tipus de projectes, està molt pensat com desenvoluparia o com dissenyaria i crearia un producte un desenvolupador de software per treballar projectes en equip, no? I crec que l'estan clavant, la veritat. La tecnologia funciona molt bé, és molt ràpid, la corba d'aprenentatge és relativament poc pronunciada, però ahir van complir 5 anys i va deixar a mig internet, o sigui, a totes les empreses que ho fan servir, sense poder treballar, saps? Aleshores, bueno, simplement era comentar l'anècdota, no sé, des d'aquí recomanar a tothom que pugui que li foti un vistazo a Linear perquè és una eina meravellosa i el que regem de tantes coses, doncs al contrari, enviar bastant amor a la gent de Linear perquè està fent una feina excel·lent. El seu fundador, el Carri, que és finlandès, finès és l'idioma crec, finlandès és el gentilici, posa coses molt interessants a Twitter, el seu CTO, el Tuomas també, són gent que té un cap interessant i sobretot que desafien força coses del pensament convencional de Silicon Valley, no? D'allò de dir, hòstia, desenvolupar coses perquè sí, no, molts experiments i el fail fast, fail off, totes aquestes merdes, doncs no són d'això. Tot i que han aixecat un fotimer de pasta, però l'han aixecat potser més en el moment de dir és que ja tenim moltíssims clients de pagament. No és un producte promesa. Tu el fas servir o no? El fas servir Linear? No, jo sóc un fiel usuari als projectes de GitHub. Val. Hòstia, és que realment quan proves aquesta droga i comences a veure que, hòstia, realment, quan algú fa una pull request, aleshores tens l'automatització creada en GitHub, aquí també et canvia la targeta automàticament d'un lloc a l'altre, quan ja fas el deploy de totes aquelles coses, te'ls mou a la columna de desplegat, no sé, la veritat són certes coses que a mi m'agraden bastant i el nostre equip l'hem adoptat per tot. De fet, a l'empresa el fem servir no només pels projectes, sí, tenim un Linear, seria com un projecte per cada projecte, però també fem servir, jo què sé, per totes les discussions de l'empresa, per tot inclús la part comercial, no? Els contractes, com està el pipeline de ventes l'hem passat tot allà, el pipeline també de convidats del podcast, les tasques administratives. Què més, tio? Si realment hem passat tota la gestió de l'empresa, ara podria dir que tot es fa a Linear. Els estimates, o sigui, les propostes comercials també es fan des d'allà, com que té tot un mòdul de gestió d'estimacions de tasques, doncs clar, tu ja crees les tasques, les estimes allà, després ho exportes i ens serveix per posar-ho a les propostes comercials que fem amb els veïns perquè total ja tenim les tasques allà creades, no? Hòstia, la veritat és que és un producte molt, molt i molt complet i des d'aquí animar l'audiència que el provi o que ens comparteixin les seves experiències amb Linear, perquè segur que hi ha molta gent que ens escolta que el fa servir. Sí, i Àlex, no pensis que venim aquí, que tu dius, a criticar des de la barrera, i tot al contrari, o sigui, ojalà hagués muntat jo Amy.Somalia. El que passa és que, bueno, o sigui, crec que ja hem dit tot el que ens agrada, però també intentem buscar com aquest punt crític, venir donar una mica de polèmica, home, però sense maldat, sense maldat, ja ho saps. Vale, no, mira, això és un bon punt. Ahir em vaig veure amb l'Ignacio Arriaga, el fundador de Kumbamail, no sé si el coneixes, que posa uns fils a Twitter força interessants de temes de SaaS cada divendres, i vam tenir una conversa molt interessant al respecte de que fan falta menys empreses, o sigui que hi ha moltes empreses, n'hi ha potser massa, que fan exactament el mateix, i és la mentalitat aquesta de botiguer, que és com, bueno, jo vaig a crear la meva empresa sense fer una miqueta la validació de mercat o creient-me que la meva idea serà molt millor que la que hagi pogut tenir totes les altres persones de la humanitat i jo seré la persona que realment executarà i crearà una eina de calendari que serà molt millor. O sigui, tots aquests deliris de grandesa dins del món de startup cansen força. Aleshores, també acaben creant tota aquesta capa, aquesta pàtina de superficialitat que tenen totes les empreses perquè en realitat han de caure en el circ aquest de
haver de vendre's com no, nosaltres som la eina número 1 de no sé què, no sé quantos, i tot ens va superbé, i som molt guais, i de cop i volta, al cap de 3 anys o 4, xapen perquè no han aconseguit suficients clients, no? Vam comentar, a veure si estàs d'acord amb això, que les startups estan passant bastant de moda, val? Jo estic d'acord i crec que inclús era necessari que ja hi hagués una miqueta més d'aquesta temporada de vaques flaques, en la que ja no qualsevol persona amb un PowerPoint o amb un MVP aixeca pasta i pot començar la seva empresa i anar sobrevivint, passant per incubadores, acceleradores, subvencions, beques, business angel aficionats / crowdcubes, que al final t'acaben donant més vida de la que hauria de tenir una empresa normal, i haver de malviure durant 8 anys per intentar crear una empresa que ja existeix al mercat i que té 0 valor diferenciador. Evidentment, tothom té el seu dret a intentar-ho i a poder crear la seva empresa, però quan afegeixes 0 valor al mercat, doncs tampoc t'esperis que t'inverteixi Andreessen Horowitz i que tingui 100 milions d'usuaris, no? Aleshores, no sé fins a quin punt la narrativa aquesta de tu pots ser el teu propi jefe i tal, doncs ja s'ha acabat i ara estem veient més una normalització del que dirien els amics liberals, una correcció de mercat, no, una normalització del mercat de la feina, del mercat laboral, dient que, hòstia, igual ja crear empreses no és la solució per tothom. Si no, tornem a una època en la que només certa gent preparada podrà fer-ho i cada cop serà més difícil. Però són cicles, També crec que això durant 2 o 3 anys serà així i d'aquí 3 o 4 tornarem a estar on estàvem no fa gaire. O sigui, jo estic molt d'acord amb el que dius al principi, no sé si tant amb el que dius al final, fixa't. Val. Amb els 3 o 4 anys estarem igual que fins ara. I per què t'ho dic? Perquè més que el fet de que només uns pocs privilegiats ho puguin fer, jo això ho veig més com un cicle d'adopció social. Tipus, saps això que sempre expliquem de l'abisme, del Crossing the Chasm? Pues, sí. Una mica semblant, però amb un fenomen social. I això et porta a pensar en aquesta idea, quan a Rockefeller, el tio de les sabates, li deia que estava invertint en bolsa, que va dir, tio, doncs ara és el moment de vendre-ho tot. És el concepte aquest de que quan la teva mare et parla del Bitcoin, no? Això no només succeeix en productes i de la mateixa manera que, doncs, jo què sé, si tu fa 1 any i mig ja estaves jugant amb GPT-3 i resulta que ara tothom sap el que és ChatGPT, val? Que aquestes curves al principi retornen molt, és on estan pràcticament guardat tot el valor i té certa validesa social al principi quan un moviment hi ha poca gent implicada, però quan la corba ja arriba a la gran massa, òbviament tots els retorns estan esgotats. Llavors això també funciona amb aquests fenòmens socials. Exemple, mítica idea que ve de Silicon Valley amb un vol directe San Francisco-Barcelona, que diu, hosti, no, tu no facis entrevistes a clients, no pensis en el que vol la gent, tu crea el teu producte, el que solventa el teu problema, i com la resta ja vindrà. If you build it, they will come, no? Que és la frase. Sí, aquesta idea, aquesta, exacte. Pues, si tu ho construeixes ja vindran. I no ho vens, resulta que no vindrà ningú. Ningú vindrà, ningú. Llavors, això al principi tenia cert sentit perquè quan hi havia 3 productes a internet, home, igual sí que del com, perquè com que només n'hi havia 3, igual anaven a mirar un. Però ara, que n'hi ha 3 trilions, és molt difícil que vinguin. Per tant, és un model que s'ha esgotat. Llavors, estic d'acord amb tu que aquests cicles d'adopció de producte també passen en fenòmens socials. O sigui, al principi sí que és veritat que si tu el construeixes ja vindran, estic d'acord, i que si tu construeixes la cosa que solventa el teu problema, segur que també solventarà el problema d'algú altre. El que passa és que quan hi ha 400.000 tios construint sobre el mateix problema, home, doncs es fa difícil que la gent vingui i et descobreixi per si mateix. I per això, cada vegada més, aquesta corba al principi tenia molts retorns guardats i realment hi havia molt valor allà sota, però ara ja està esgotadíssima, no? Vull dir, és com la persona que en el 2000, ara no recordo quan era, que va ser el 2018 o així, va comprar Bitcoin a 16.000 pavos. Jo. A 18. 18.000. Molt bé, molt bé. Pues aquí l'Àlex, en el seu paper de late adopter, va pagar el pato de tots els que van anar comprant abans, no? Segur que amb això hi ha exemples per avorrir. Però és aquesta idea de que sí que estic d'acord que l'espai digital ara ja s'ha democratitzat d'una manera que sembla que tothom hi pugui accedir i llavors el fet de que tothom hi pugui accedir vol dir que
ments que potser no hi estaven preparades o que no tenien el coneixement per fer-ho, s'hi han posat i li han començat a explicar a Rockefeller des del drapet de les sabates que estan invertint en bolsa. És una bona reflexió. I comparteixo també Mira, hi ha un projecte que s'ha creat aquí a Madrid, que és del Miguel Ángel Díaz Ferreira, si no recordo malament el nom, que havia estat el fundador de Red Karaoke, havia treballat a Yahoo i tal, vull dir, és una persona molt interessant, si la seguiu per Twitter, que ha creat l'Startups Institute, val? No tinc una opinió formada al respecte sobre una mena de MBA, potser no és la paraula, perquè tampoc competeix amb els MBAs, però sí que és una formació de 6 mesos per gent que vulgui crear el seu propi negoci, i és més una formació orientada a gent que ja ha treballat en el món corporate i vulgui reinventar-se, vulgui deixar de treballar per HP, per Volkswagen o per Fluidra i digui, doncs ara ja tinc tots aquests coneixements de gestió de gent, de gestió de pressupostos, d'estructura, de processos, doncs vaig ara a crear la meva empresa. No sé fins a quin punt això es pot ensenyar. O sigui, realment tinc molta curiositat per saber com va, perquè una de les coses que et dona l'entorn corporatiu és el no saber navegar la incertesa. Val? Aleshores, tot el que és crear una startup des del principi, no sé, inclús no una startup, inclús una empresa de relativament tamany petit, com podria ser la nostra, naveguem amb la incertesa de manera constant. O sigui, tu li pots posar processos a tot el que tu vulguis i sí, t'ajuda, però vas passant de pantalla i cada pantalla nova és com t'has d'adaptar i això com es fa? Sí, i ara com fem, no sé, saps? Les adaptacions al GDPR, i ara com fem, doncs, hòstia, la gestió d'impagaments, i ara com fem fitxar perfils que no són els que fitxem sempre, posar una capa intermitja de management, tenir massa caixa, com ho gestiones, què fas amb aquests recursos, no? Hòstia, totes aquestes coses, no sé realment si es poden ensenyar o no, i també convidar una miqueta al debat obert, deixar-ho aquí, si vols, un meló obert, de dir, es pot ensenyar o no es pot ensenyar l'art de crear una empresa des de zero? Digue-m'ho tu, que tu ja ho has fet diverses vegades, perquè jo només n'he creat una i de moment ens ha sortit bé, però tinc més la potra del principiant que res. Però clar, fa falta aquest perfil, el que havíem comentat més d'una vegada, no? El perfil del Firestarter, que probablement tu n'ets un d'ells, no? Però hi ha de gent molt famosa, Nacho González Barros i tal, que són gent que es dedica a crear empreses, que estan allà fins a l'any 5, quan troben una miqueta de product market fit i comença a agafar una miqueta d'escala i ja tenen encarada la ronda per créixer més i passar dels 40 treballadors, doncs ja diuen, això ja no és per mi, me vaig a crear la següent empresa, no? I això, aquest perfil, no és precisament el que ve de les grans corporacions. Aquí tens un bon punt. I jo he sigut víctima d'això, Mira, el concepte aquest de que quan estàs començant a escalar una mica i comences a fitxar, però segueixes tenint una empresa petita, vull dir, estem parlant que tens entre, jo què sé, m'ho invento, vull dir, tens entre 7 i 15 treballadors. I ja comences com a escalar una mica el teu negoci i dius, hòstia, això funciona, tal, i ja tens com aquesta idea de contractar algú que ve d'enterprise i que té molt coneixement vertical sobre alguna cosa, no? És a dir, m'ho invento, ets el founder de Rabbit, te'n recordes? Sí, la moguda aquella... Sí, exacte, la moguda aquella d'intel·ligència artificial. I dius, mira, ara que el negoci comença a escalar una mica, no sé per què t'he ficat aquest exemple, m'ha vingut al cap. Fitxaré com el director de producte de HP perquè això també és hardware i no què sé. I t'ho lligo amb la teva analogia d'HP. Aquell senyor vellà es presenta amb un maletí de pell, amb unes sabates d'aquestes de xarolet de no sé què i una corbateta, i el primer que pregunta és on està la meva secretària, no? I és aquesta idea de que és gent que ha crescut i ha treballat sempre en un entorn de confort i d'una estructura al seu voltant perquè ell pogués treballar molt bèstia. El problema és que quan aquesta persona la treus d'aquell entorn és com literalment agafes un tigre de Bengala del Zoo de Barcelona i el fots al mig de la selva. Aquell tigre se'l menjarà una gasela, literalment, perquè és inútil, no sap fer res. Sí, tio, o sigui, aquell tigre no sap fer res, perquè a un tigre, que és com l'animal més salvatge que pots trobar-te, no? Que dius, hòstia, és el primer que veus allò al mig de la selva, ja pots començar a córrer, però, a veure, xato, els que estan allà al zoo estan més avançats que un bulldog francès. Si allò ho fots en un entorn salvatge, és a dir, si agafes el tio d'HP i el fots a una companyia de 10 empleats,
és que se sentirà despullat, no sabrà què fer, és a dir, que se'l menjaran el primer dia i és normal. Llavors, no dic que aquella persona no sigui vàlida o sigui estúpida, o ni molt, no, ni molt menys. Simplement dic que ha viscut una realitat que aquesta mai havia sigut la seva. I en el moment en què li han tret les rodes de darrere de la bici, diu, hòstia, tio, això ja no s'aguanta més, saps? Llavors, segurament aquell tio anava molt ràpid amb rodetes, però en el moment que li han tret les rodetes, ha dit, hòstia... Però com s'explica, aleshores, el fet que algunes de les grans startups famoses i tot això venen de gent que sí, que ha passat per gran corporació, ha estat no sé quants anys a tal empresa i tal empresa i tal empresa, però no són gent jove, generalment no són gent jove, són gent ja és més el que porta tants anys a Salesforce i aconsegueix crear, o sigui, deixa Salesforce i aconsegueix crear una empresa. Serà pels cofundadors, entenc, no ho sé, és una cosa que igual podríem deixar per un altre episodi, que a més avui ens estem allargant molt, però es veu força aquest cas de persona que porta, rotllo, 20 anys a HP, és que sempre dic HP perquè em ve al cap, saps? Vull dir, no per res en concret, però posa-li... És que clar, tampoc... I a Espanya es dona molt poc, si no diria Renfe o alguna altra merda similar, però jo què sé, doncs als Estats Units, no? Una persona que porta 15 anys fent producte a General Electric i de cop i volta, doncs, agafa gent agafa un equipet i diu, vale, doncs vaig a crear una empresa, no? I li acaba sortint bé. I aleshores això és la part que no acabo d'entendre de per què funciona. Segurament és per fitxar gent, o sigui, acaben replicant un departament que ja tenien a l'empresa, perquè generalment se'n van amb 3 o 4 persones amb les que ja treballaven, saps? I aleshores potser això els dona una miqueta el recorregut aquest de dir, mira, jo agafo la gent, doncs això, si jo era VP de producte, doncs agafo el dissenyador, la dissenyadora que m'agradava, 2 o 3 programadors, etcètera, i ja aquest grup de 5-10 persones són el meu equip inicial, tinc molta pasta inicial on puc aixecar de gent del meu entorn, i vaig tirant, però ja construeixo alguna cosa que ve des de la necessitat interna de l'empresa i l'empresa no ho farà mai. L'empresa, com a tal, Booking.com no volia fer B2B i aleshores, doncs, Javi Suárez i companyia van dir, doncs ja el farem nosaltres, el B2B, val? Però el farem i es dirà Travel Perk, val? Doncs aquest tipus d'exemple. No ho sé, jo és una cosa que em dóna que pensar. Generalment també és veritat que la gent que vol sortir de corporate i vol ficar-se en l'empresa solen triomfar, crec, basada en dades al bulto completament i zero dades que recolzin la meva proposta, és que si ja tenen el producte pensat, els hi va molt millor que els que diuen deixo la feina corporativa perquè no sé què, perquè bueno, vull provar el món de les startups. Aquests, sense tenir clar què volen fer, es foten unes hòsties al·lucinants i es dona una irresponsabilitat categòrica, però bueno. Sí, el per què a una persona que ve de corporate li funciona muntar una startup dona per un episodi sencer, Aquest es podria fer. Que parlant d'episodis, avui teníem que parlar del nou ordre mundial, Recordes això o no? Doncs mira, serà un altre dia, que vols que et digui? Perquè ja porten molta xapa i avui no dona. A més, jo no tinc ni idea. Tu pensaves que era una cosa que havia portat jo, però jo crec que l'havies comentat tu, el del nou ordre mundial. És que jo per la nit ahir vaig estar investigant una mica sobre el nou ordre mundial, I és interessant, Però era el de si creiem en les conspiranoies o no, si té sentit del Club Bilderberg i els Illuminati i tot això, o no? Sí. És que no acabo de recordar quin episodi era aquest. El teníem apuntat allà des de Déu sap quan, saps? Sí, això ho vam dir en un episodi fa molt temps i vam dir, ui, d'això n'hem de fer un de sencer. I en teoria era avui. Però és que... Doncs mira, serà un altre dia. Serà un altre dia. Però és interessant el tema, Dona per un episodi, Serà per un altre dia perquè, Marc, com diria molt la gent aquesta que és tan conspiranoica, ja, perquè a ells no els interessa que ho sàpigues. No, a ells no els interessa que en parlis, saps? Ells, sempre ells. És que tot el que olora una mica conspiranoia em té el cor guanyat, ja. O sigui, tu a mi, Àlex, dona'm un episodi conspiranoic i ja està. O sigui, ja tens com tota la maquinària del Marc funcionant en l'aprenentatge d'aquell episodi. O sigui... Has seguit la teoria. És que a més n'hi ha molt bones, Vull dir, evidentment la gent es queda amb els terraplanistes, però més enllà d'aquests tarats hi ha teories molt, molt, molt bones. A mi, et diria, quina és la teva preferida? La meva preferida és la de els ocells no existeixen. Tots són drons.
saps? Són drons del Pentàgon i els ocells són fake, o sigui, no existeixen. Aquesta és boníssima, tio. La trobo increïble. Quina és la teva preferida? Després d'haver llegit molt sobre aquesta, et dones compte que estava la del QAnon, la del Pizzagate, els ocells, que si els polítics són rèptils. O sigui, hi ha 1000. Reptilianos, boníssim. Hi ha mils, però aquesta, la del New World Order, és la mare de les teories conspiranoiques. És la mare. Té una quantitat de coses. Riu-te tu de si Epstein, que si els aliens estan per aquí. Bueno, sí, aquesta té absolutament de tot. Però saps què passa amb el tema de les teories aquestes? Que en un món on tens com infinita generació d'informació, pots trobar confirmació per qualsevol argument. És que pots crear-te la que tu vulguis i això sabem que és un fenomen que només anirà més. Per tant, si vols, en podem parlar d'un altre dia. Dona per un episodi sencer. Doncs vinga, deixem-ho aquí i la setmana que ve parlem del nou ordre mundial.